Remuntar amb la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. Perquè ens perdoni la guerra que ha llançat-me que l'esguerra. Abans de passar la ratlla, m'aixequi i beso la terra. I la carono amb l'espatlla. Sempre penses que el més bonic que pot passar és que et facin servir, no? I que el públic et faci servir, que cadascú agafi cada cançoneta i la transformi, l'apliqui als seus sentiments, a les seves necessitats, a les seves frustracions. Però si a més els que ho feu sou creadors, aleshores, clar, t'endús el premi és doble, no? Perquè el que feu és reconquerir l'espai sonor que un havia imaginat i millorar-lo. I em sento molt millorat, mal fet.